Tinc aquesta secció que feim en Jaume Bonet, molt bon dia. Web, com anem? Cecil Boler, molt bon dia. Bon dia. Ah, vinga, tertúlia, toma uno. En marxa. Sí. Són les 10 i 12 minuts, avançam aquí a Ona Mediterrània, en aquest espai de tertúlia. Recordeu que ens podeu escoltar a la 98.0, la freqüència modulada, onamediterrània.cat i els vostres dispositius mòbils. Una tertúlia que avui practicam amb Manel Domènech, molt bon dia. Bon dia. També amb Sil Boler, molt bon dia. Bon dia, Joan. Tòfol Soler, molt bon dia. Bon dia. I un nou fitxatge per aquesta temporada. Estem encantats de rebre una Francina de Jaume, molt bon dia. Què tal, bon dia. Moltes gràcies per incorporar-vos en aquesta tertúlia. Gràcies. Volem repassar aquesta actualitat. Anem a mirar Brussel·les, aquesta manifestació que s'aproveu molt grossa, molt, molt important. I què pot suposar? Això que pot suposar? Clar, jo estava pensant precisament en això que tu deies, no? Jo crec que s'ha sabut triar molt bé el dia, molt encertat, aquest dia 7 de desembre, una mica per passar a la història d'Europa, com ha dit molt ben Tòfol, de la manifestació més grandiosa que s'hi hagi pogut fer mai. Els qui han tingut l'oportunitat de participar en mini manifestacions, perquè eren sectorials i que sí, per la defensa de Saigo i per la llengua catalana en el Parlament, i érem quatre gats que hi anàvem, estic molt content de veure que se tractarà de milers i milers i milers de catalans que faran veure a Europa el que és, d'una banda, Catalunya i de l'altra, l'estat espanyol. Aquest estat espanyol que mos costa pentura molt de creure, però que té un tarannà i un comportament que no és d'ara que actua d'aquesta manera. I així com estem de la Santa Inquisició, se van cometre moltes barbaritats reconegudes per Europa posteriorment i reconegudes dins l'estat espanyol, no sé si encara ara. De la mateixa manera, del passat no ho coneixem pas, inclús del passat més llunyà. Per això dic, la sacrosanta aquesta Constitució espanyola que ni tan sols contempla la paraula democràcia en el seu text, també en nom d'aquesta sacrosanta Constitució espanyola s'estan cometent barbaritats, que segurament no s'ho veuran ni se consideraran com a tals, quan haurà transcorregut temps, quan ja no tindrà remei la solució, ni solució. Llavors, jo crec que una manifestació com aquesta crec que fa veure aquest aspecte dins Europa, el que és l'estat espanyol repressiu i el que és un poble lliure, un poble que vol ser lliure i no hi deixen. Parlant d'aquesta Constitució, ahir, durant aquest dia de la Constitució, el Congrés del Diputat de Madrid, els diferents líders polítics parlaven, reflexionaven sobre aquesta possibilitat de reforma o no. Des del Partit Popular, Rajoy era prou clar, si hi ha una possibilitat de reforma no serà perquè l'han demanat els separatistes, com afirmava Rajoy. Per tant, no s'obria massa una reforma de la Constitució. Sánchez mantenia el seu discurs, Ciutadans també mantenia el seu i Podem jugava en aquesta obrir-se a negociacions i a pactes. Tanmateix, tornant al mateix, vos vull fer la pregunta tot quatre. Hi ha possibilitat o no hi ha possibilitat de reforma? Supos que sí, però cap enrere.